Hola, en aquest vídeo resoldré 60 preguntes de fonètica dels exàmens de selectivitat dels últims anys. Per a cada pregunta comentaré la resposta i diré com podem saber-la. Cal destacar que hi haurà alguns casos en què no s'aplica cap regla i l'única manera de saber-ho és conèixer la paraula i la seva pronunciació. Si necessiteu repassar els aspectes de fonètica, us recorde que en aquest canal també hi ha un vídeo amb l'explicació teòrica. Us deixo l'enllaç a la descripció. Aquestes són les 12 primeres preguntes que comentaré. En la primera ens preguntem per la G, si és sorda o sonora. En aquest cas és sonora perquè darrere hi ha una consonant sonora, com és la N. Si la pronunciem notem com les cordes vocals ens vibren. Dona, la O, és oberta, al igual que en home i ara. Aquestes tres paraules són fonamentals i sempre són obertes. Els afalacs ens pregunten per la S si és sorda o sonora. És sonora perquè darrere hi ha una vocal i quan hi ha vocal se sonoritza. Davant dels fills. La T és sonora en aquest cas perquè darrere hi ha una consonant sonora com és la D. Cal recordar que les consonants oclusives en posició final són totes sordes. És a dir, si hi ha una pausa, si hi ha darrere una vocal o una consonant sorda. Només són sonores amb una consonant sonora. Degut a, ens pregunten si la T és sorda o sonora i és sorda, com he comentat ara. Molts colps ens pregunten per la O si és oberta o tancada, és tancada i en aquest cas no hi ha cap regla, simplement és així i és tancada i l'hem de recordar. Minoritzada, la Z sempre és sonora. Dels avis, la S és sonora perquè darrere hi ha una vocal. Senzilla, com he dit, la Z sempre és sonora. Els ho han fet, la S és sonora si darrere hi ha una vocal. Demostra, en aquest cas la O és oberta i podem recordar-nos perquè en castellà s'utilitza el diftong UE, demuestra. Per tant, si tenim U en castellà, en valencià sol ser oberta. Perquè fonèticament la E és tancada, tot i que presenta un accent gràfic que s'escriu obert. Les següents preguntes són aquestes i les comentem. Escola, la paraula escola, la O, és oberta i podem recordar-nos pel que he dit anteriorment. En castellà és UE, escuela, per tant, oberta. Més agres, quan la S està entre vocals, és sonora. Que als pobles se li dix o no se li dix? Sí que se li dix perquè en aquest cas està també la mateixa vocal i a l'hora de pronunciar la pronunciem ràpid. Boca, en aquest cas és tancada, és una de les excepcions i l'hem de recordar. Els ulls és sonora perquè darrere hi ha una vocal i se sonoritza. Lloc, en aquest cas la O és oberta, podem saber-la perquè acaba en oc i les paraules que acaben en oc, oca, són obertes i també perquè en castellà és juego, UE, per tant oberta. Que als instituts, en aquest cas se li dix perquè la pronunciaríem que als institut, que als 18, perdó, com la pronunciem ràpid, se junten, se li dix la E, que als instituts se pronunciaria. Els obliguen, la S és sonora perquè darrere hi ha una vocal. Vaig arribar, en aquest cas també, és sonora perquè darrere hi ha una vocal. Queixa, alerta amb aquesta paraula perquè és tancada i aleshores en aquest cas igual, no hi ha cap regla, simplement és així, és tancada i l'hem de recordar. La paraula excloure, la O és oberta perquè darrere tenim una U, ens podem recordar per això. Comboi, la O és oberta perquè darrere tenim una I. Les següents preguntes són aquestes i les comentem. Temps, en aquest cas és tancada
És així perquè no s'aplica cap regla habitual i per tant l'hem de recordar. Temps tancada. Només llegir, en aquest cas, la S és sonora perquè va entre vocals. E i E. Entre vocals, sonora. Pressa, recordeu que la doble S és sempre sorda. Models, en aquest cas, és oberta. Recordeu que si darrere tenim la L, és oberta la E. Informe, en aquest cas la O és tancada i també hem de dir que no segueix cap regla habitual i és així simplement i l'hem de recordar. Patix la casa, en aquest cas la X, patix, és sonora perquè darrere hi ha una consonant sonora que és la L. Si la pronunciem, vibren les cordes vocals. Presència, la S entre vocals, és sonora. Seguix en l'ordre, el mateix. Com va entre vocals o darrere hi ha una vocal, és sonora. Converses, és oberta, tenim una R, per tant oberta. Infeliç em va fer, la C trencada, recordeu que normalment és sorda, però com en aquest cas va entre vocals, se sonoritza i és sonora. D'acord? Entre vocals, sonora. Fosc, en aquest cas és tancada, igual no segueix cap regla i per tant l'hem de recordar. Escriptori, en aquest cas sí que segueix una regla, és molt fàcil i com darrere hi ha una vocal que en aquest cas és la I, és oberta. Passem a comentar més preguntes. En el cas de fenomen, la O és oberta. En aquest cas tampoc tenim una regla que es pot aplicar i l'hem de recordar, al igual que recordeu dona, home i hora. Fenomen també seria oberta. En el cas de pensat mai, la T, recordeu que és una oclusiva i com darrere tenim una consonant sonora, la M vibra, per tant és sonora. Incendi, ens pregunten per la E i la E és oberta perquè la següent vocal és una I. Només hi podem. La S està entre vocals i per tant és sonora. Recordeu que la H és muda i no sona. Dubte. En aquest cas, la B és sorda perquè sona com una P. Recordeu que al final de paraula o també al final de síl·laba, la B s'ensordix i a més també va al costat d'una consonant que també és sorda, per tant, és sorda. Dubte. Recordeu que se pronuncia com una P. Fuix escrits. Igual que les anteriors, com darrere tenim una vocal, és sonora. Perfecte, fàcil. És oberta. Les paraules que acaben en ecte, ecta, obertes. Dolça. Alerta, perquè aquesta és tancada. Tot i portar una L, que normalment sol obrir la vocal, doncs en aquest cas és tancada i l'hem de recordar. Consisteix a fer, igual que les anteriors, com darrere hi ha una vocal, se sonoritza, és sonora. Tandra és oberta, les paraules que tenen endre solen ser obertes. Llibret elaborat, recordeu el que he comentat abans de les oclusives, és sorda, tot i que porta una vocal darrere. Alerta, recordeu que només les oclusives són sonores si darrere té una consonant sonora. No en poden. La E se li dix. Quan la pronunciem ràpid, la pronunciem no en poden. La E s'elimina. I anem a per les últimes. Ens pregunten per les guarden. Si la S és sorda o sonora, en aquest cas és sonora perquè la G també se sonoritza. Vibra. Cel·luloide. En aquest cas és oberta perquè la següent vocal és una I. Guix humit. Recordeu que si darrere hi ha una vocal,
se sonoritza. D'ús habitual, en aquest cas la S està entre vocals, i aleshores en sonora ocorre, és tancada, no hi ha cap regla a seguir i per tant l'hem de recordar. És tancada, ocorre, demostrat que en aquest cas la T és sorda perquè la Q és també sorda. Eugeni és oberta perquè la següent vocal és una I. Reflexos és també oberta, no segueix cap regla i en aquest cas l'hem de memoritzar i és oberta. Ans al, com darrere tenim una vocal, en aquest cas seria sonora. Cap d'un, tenim així una altra vocal, una altra consonant, perdó, oclusiva, i com que la D és sonora, se sonoritza. Patrimoni, la O és oberta perquè darrere hi ha una I i finalment tenim les nostres, que seria sonora, perquè, com hem dit al principi, la N és sonora. I fins ací el vídeo. Si teniu alguna pregunta o alguna qüestió, la podeu posar en els comentaris. Moltes gràcies!